L'exposició Dibuixos complementats ens mostra a través dels traços uns dibuixos interactius eixits del subconscient de l'autor Josep Balzac. Les obres es classifiquen entre sèries. Les mòbils conviden al públic a participar prement botons que fan cobrar vida als quadres, composats per dibuixos i elements tecnològics, com peces informàtiques i de telèfons mòbils. Per primera volta està conjugant la seva part més científica en la part creativa i artística. Aleshores, en aquesta exposició primera que fa, el que està fent, el que ens ha exposat així, és un conjunt de, de dibuixos, alguns d'ells complementats en objectes que tenen relació amb, amb la informàtica i l'electrònica. També conjuga no només el dibuix i la combinació amb, amb elements materials, sinó que també dona... O, deixa participar a l'espectador i fa una sèrie de quadres interactius. Una altra sèrie és la formada per obres en tres dimensions que reten la vista de l'espectador i ens fan moure pel relleu dels dibuixos. Per últim, els diorames, obres que reflecteixen el món en miniatura i es combinen amb el simbòlic art urbà de Josep Balsac. Balsac és enginyer tèxtil de professió jubilat i creatiu en el seu temps lliure. Aquesta és la seva primera exposició és un dels nostres mecenes, ens ha, ens ha fet una donacions de, de, gran nombre d'aparells de, de càlcul. Ell té com a hobby la col·lecció, col·leccionisme de, de calculadores antigues, mecàniques, electromecàniques. Eh, li agrada reparar-les, fer-les funcionar. Dibuixos complementats s'exposen l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Informàtica de la Universitat Politècnica de València fins a principis del mes de febrer.